El taller que hem fet hem tingut una experiència que no teníem abans i amb els companys no ho vaig passar molt bé i amb els profes i bueno, a veure si una altra vegada podem continuar fent coses. Molt comunitari con els companys, és interessant també llegar a les paraules etimològicament al fons del tot. Al ser en català, més interessant per mi, perquè no parlo del tot bé i amb els companys i acompanyat ha salido molt bé. El taller ha sigut interessant, breu, aprèn moltes coses. La lectura és molt agradable per mi. Molt bé, perquè jo no sabia res de català, però des que estic aquí amb Lluís, amb Montse, a classe català, molt bé. El grup de català, que està format per 13 o 14 persones, quan se'ls va plantejar, la veritat és que els va semblar molt bé. I ara, vist els resultats, la gent ha tret el millor de si mateixa. Es tracta d'escriure memòries, no en el sentit literari extens. Volem centrar-nos en un record específic, tot i que jo sóc el professor. Jo considero que he après tant o més com els nostres participants. Al final queda la satisfacció de poder traslladar històries de la nostra ciutat, que tot i que és tan famosa i tan coneguda internacionalment, doncs hi ha moltes parts de la seva història que queden per descobrir, queden per explicar. Intentem aportar el nostre granet de sorra amb el projecte Les meves memòries.